de l'aprovació de l'Agenda 2030 de Nacions Unides, on les universitats són un agent clau també per la contribució a l'assoliment d'aquesta agenda, la Universitat Pompeu Fabra es va posar entre els seus objectius i reptes treballar per ser corresponsables d'aquesta agenda. No només a partir de l'ODS 4, que ens afecta directament la qualitat educativa, sinó amb la resta d'objectius de desenvolupament sostenibles. El focus l'hem posat en els darrers anys també en la reducció de les desigualtats, l'ODS 10, també amb la igualtat de gènere, l'ODS 5 i també amb l'ODS 13 d'emergència climàtica. Per afrontar la desigualtat de gènere dins la universitat hi ha un pla d'acció comprensiu i holístic. L'instrument clau és el pla d'igualtat, té 5 eixos principals. El primer té a veure amb la cultura organitzativa de la pròpia institució. El segon eix se centra en com apliquem aquesta perspectiva de gènere a l'àmbit de la recerca i de la docència. El tercer eix té a veure amb la cultura de la igualtat, amb la contractació, la promoció del conjunt del personal, tant d'administració i serveis com de professorat. I finalment, un eix que parla del compromís de la universitat en relació a la lluita activa en l'erradicació de les violències, tant la violència masclista com la violència que es dirigeix al col·lectiu LGTBI. Per frenar el canvi climàtic, la primera mesura que es va fer és declarar l'emergència climàtica a nivell institucional. Es van plantejar un seguit de mesures, algunes encaminades a reduir els residus i també a assegurar-nos que estem reciclant tot el material que utilitzem, des d'equipament informàtic, des del material de laboratori, i en reduir, doncs, intentar no utilitzar ampolles de plàstic, que s'utilitzin les fonts, reduir el malbaratament alimentari. A més, també tenim molts espais verds. Estem intentant crear un hort verd que ja està en funcionament. També hi ha un jardí vertical per tal d'incrementar, doncs, el verd que tenim al campus. Les universitats són un element important a la nostra societat i creiem que som una gent on no només ha de treballar per la seva comunitat, sinó que també ha de contribuir al desenvolupament de la societat on estan ubicades i en general del món. Amb la vinguda de l'Agenda 2030 això s'ha concretat a partir dels ODS i creiem que és una oportunitat on respondre a aquests reptes del planeta i una manera de concretar-ho.